Lego de Carles Cano. Un xiquet jugant amb un Lego. És un poeta buscant un poema. A voltes s'obren paraules o peces de a dos. Altres no hi ha manera de trobar una ratxola esdruixola. Les paraules grogues són millors que les verdes per a contar deserts o construir camells, però amb les verdes es pot dir un bosc, muntar una serp o alçar una palmera. Res de tot això es pot fer amb les paraules blaves que tanmateix són necessàries per als poemes tristos i per a fer el mar. Un poeta jugant amb les paraules és un xiquet buscant un poema.